Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Un piròman podria estar darrere de l'incendi forestal en la barriada de Santa Ana de Gandia. Desembassament preventiu del pantà de Beniarrés. Una vesprada de sobresalts, la que es va viure ahir a Gandia per l'incendi que es produïa sobre les 8 de la vesprada en la zona forestal situada entre les barriades de Santa Ana i Beniopa. Fins a 40 efectius d'entre bombers, dotacions forestals de la Generalitat i més d'una desena d'agents de la policia local van participar en l'extinció d'aquest incendi que es produïa a última hora de la vesprada. El que més preocupava era la proximitat als habitatges pel que s'activava l'estat 1 del Pla Especial enfront dels rics incendis forestals de la Comunitat Valenciana. Per sort, el foc era controlat sobre les 10:30 de la nit, tot apunta que era provocat. En aquest sentit, el director general de Medi Ambient de Gandia, Daniel Muñoz, assegurava que la policia està investigant l'autoria gràcies a unes imatges que poden ajudar a identificar qui està darrere del foc. Durant la nit, els bombers han estat treballant en la zona per a refrescar-la i evitar que es reavivara el foc. De fet, l'incendi ja està oficialment extingit. I aquest no era l'únic incendi que es produïa ahir a Gandia. Hores abans, sobre les 4 de la vesprada, es va produir un incendi en una zona de matolls situada darrere del centre comercial La Vital, que era extingit per una dotació de bombers de Gandia. No es tracta del mateix modus operandi, sinó que en aquest cas es tracta d'una negligència i possiblement un cigarret mal apagat. Un dia més ens centrem en com s'està preparant la Safor en llis de rius i barrancs per al pas del temporal de fortes pluges previst per a este cap de setmana. Avui hem conegut que s'han iniciat ja uns treballs per a millorar el drenatge en la zona del Meandre al costat del Palau Ducal de Gandia, unes obres que responen a una sèrie d'ajudes que es van otorgar pel temporal Glòria, que va tenir lloc, recordem, a principis de 2020 i que s'executen ara. El director general de Medi Ambient de Gandia, Daniel Muñoz, ha assenyalat que estos treballs de neteja de canyes s'ajudaran a otorgar una major fluidesa al pas de les aulles en un punt del serpis qualificat com a crític, en comptar amb un ampli meandre. A Xeraco es preparen també per a l'arribada de la Dana d'este cap de setmana, entre altres coses amb la retirada de les passarel·les de la platja, com ha indicat el seu alcalde, Avelino Mascarell. La veritat és que tots els finals d'estiu, en previsió a les danes i els temporals que es preveuen, però el que fem des de l'Ajuntament és fer una neteja més intensiva de les zones conflictives i alhora també intentar desmuntar les infraestructures que tenim, com per exemple les passarel·les a la platja, perquè es preveuen oles de més de 3 i 4 metres i el que fem és evitar mals majors. Per cert, la Confederació Hidrogràfica ha ordenat de manera preventiva per la Dana el desembassament d'una part de l'aulla del pantà de Beniarrés. I esta és la raó per la qual en estos moments es veu aulla al riu Serpis després d'un estiu en el qual no ha passat ni una gota. En este sentit, hem conversat amb l'ambientòleg Ismael Aznar, que ha realitzat una lectura a nivell ecològic del que suposa un desembassament d'aulla com este, que fins i tot assegura que pot resultar positiu per a la fauna autòctona. Un desembassament que demostra, a més, segons Aznar, que hi ha sedents que possibilitarien que el recorregut ecològic fos una realitat al llarg de tot l'any. L'alcalde de Xeraco, Avelino Mascarell, mantenia ahir una reunió amb la consellera de Medi Ambient, Aigua, Infraestructures i Territori, Salomé Pradas, en la qual, entre altres qüestions, s'abordava la urgència de l'aprovació del Pla General d'Ordenació Urbana. Han sigut molts els temes abordats en aquesta reunió, però s'ha prioritzat el procés d'aprovació del Pla General d'Ordenació Urbana, ja que encara que s'han fet molts avanços, el projecte es troba pendent des de l'any 2000. 23 anys d'espera per aquest nou pla que permetrà una reestructuració del municipi.
Ahir mateix es reunirem amb la consellera perquè Xeraco té un pla general que és d'iniciar en l'any 2000, s'han fet molts avanços, és una inversió econòmica i de temps i recursos humans molt gran que s'ha fet des de l'Ajuntament i el que li hem traslladat a la consellera és la necessitat de que el pla general isca avant i esperem que s'agilitzi per a poder desenvolupar el poble o almenys tindre un pla en el que podem guiar el futur de Xeraco. Entre altres qüestions, aquest Pla General d'Ordenació Urbana permetrà l'ampliació del sòl urbà, especialment a la platja, desenvolupar el nucli urbà amb la construcció de noves rondes o millores en vies, com el carrer del Poliesportiu. El Pla General el que va fer és que sàpiguem i puguem desenvolupar el que és el casc municipal, que es puguin fer les rondes, i a la vegada també pues, la platja, que es pugui dotar de les infraestructures necessàries, que ara en aquests moments el poble no tenim capacitat per fer cap moviment ni subsanar els problemes, com per exemple el carrer del Poliesportiu, que és una necessitat imperiosa, que està en mal estat i que és on més trànsit hi ha i on més afluència de públic i usuaris del poliesportiu municipal. A la crisi de preus dels productes agraris, la inflació o l'augment del preu de l'energia, així com la sequera, els agricultors damunt han d'enfrontar-se als lladres. I és que, al parèixer, un grup organitzat o un individu en solitari han assaltat per quarta vegada un motor de rec a Tavernes de la Valldigna. En este sentit, el robatori s'emmarca en la denúncia que ha realitzat sobre este tema l'Associació Valenciana d'Agricultors, ABASAJA, que adverteix que esta nova onada delictiva en les entitats de rec comporta pèrdues econòmiques, a més d'impossibilitar el rec dels camps en ple estiu, durant el temps que transcorre fins que reparen els desperfectes i es tornen a posar en funcionament les instal·lacions elèctriques. Des d'ABASAJA denuncien com un exemple paradigmàtic d'este clima d'inseguretat en l'àmbit rural l'ocorregut en un motor de rec a Tavernes del Valldigna, que esta setmana ha estat objecte d'un assalt per quarta vegada. El sindicat agrari denuncia que els lladres han destrossat la tanca de ferro, la porta blindada, inclús els dos cadenats per a sostraure els cables de coure i els aparells tecnològics pels quals poden no tenir major valor en el mercat negre. La cigala de Gandia serà la protagonista durant 15 dies amb diferents elaboracions en cuina que ens oferiran restaurants de Gandia i platja. Dilluns pròxim arranca la quinzena gastronòmica Cigala de Gandia, un producte que ens ofereix frescura, proximitat i qualitat. Estos són els tres principis que reuneix aquestes jornades impulsades per Destí Safor, amb l'objectiu de posar en valor els recursos gastronòmics propis de Gandia. 16 restaurants ens oferiran des de dilluns pròxim i fins al 18 de setembre, plats fets amb la cigala de Gandia com a protagonista. I al igual que la quincena de la Marxina, pensem que serà un èxit la quincena de la cigaleta i res, i sobretot a luchar per la denominació d'origen, que tenim una cigala esplèndida per les condicions que tenim la nostra mar i el nostre tros de mar i anem a luchar per elles, sí. Arròs melós de cigala de Gandia, ceviche de cigala amb el seu cruixent, ou a baixa temperatura amb parmentier de creïlla, pernil i cigala, cigala de Gandia rebossada baix un llit d'albergina i caps bullides amb mel de canya, o cigala de Gandia amb gabardina. Són algunes de les elaboracions que podem tastar en esta quinzena de la cigala de Gandia, producte del qual es vol aconseguir la denominació d'origen. Bicis Rally, al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. El Club de Futbol Gandia ha celebrat este dimecres l'Assemblea General Ordinària del 2023 i també una assemblea extraordinària en les quals han assistit uns 20 socis, a més de la directiva tant esportiva, econòmica com institucional, els mitjans de comunicació i els nous inversors. A més d'una certa tensió viscuda entre alguns dels assistents i els gestors del club per les preguntes que es realitzaven, la vesprada nit es va viure amb l'aprovació unànime de tots els punts del dia de les dues assemblees i també la tranquil·litat, entre cometes, dels socis d'un futur unificat entre els possibles bàndols dels quals es va parlar en diferents moments. En quant a l'econòmic, sobretot dos detalls, un de cada assemblea. En l'ordinària es va aprovar un pressupost de la temporada 2023-2024 que està en 300.000 euros per a l'acadèmia i en 520.000 euros per al primer equip.
Por lo tanto, la academia vendrá siendo más o menos sobre 200.000 euros de presupuesto. Y lo que respecta al primer equipo, estaremos hablando de unos 520.000 euros de presupuesto. En l'extraordinària, a més de presentar els nous inversors, José Manuel Trader, CEO de Get Energy, i Eduardo Bea, col·laborador del Fons Índic, es va dir també que aquests dos donarien 1.500.000 d'euros en 3 anys a raó de 500.000 euros anuals. A més de tot això, també a l'assemblea van abordar els preus dels abonaments per a la temporada que es mantenen en este 2023-2024, és a dir, 150 euros per als socis, 80 euros per als abonats de tribuna i 50 euros per als de la general. També es va aprovar que la junta directiva en funcions actual es mantinga fins a que es realitze la Societat Anònima Esportiva durant el 2024, llevat de que Juan Miguel Lloret va demanar que el tragueren com a directiu i vocal. També, en el cas de que no arribi a dur-se la conversió del club en SAT, es realitzarien eleccions durant el final d'aquest nou curs. Cal afegir que tant Libero Parri com Roberto Amarilla van demanar en diferents ocasions tant disculpes per tot l'ocorregut aquest últim any, així com unió dels diferents bandos que puguen existir del Club de Futbol Gandia. This is Rally, al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.